Pot anar millor, no? Almenys s'ha d'intentar. Després del programa em connectaré a Facebook Live per comentar en directe el programa d'avui. A més, una habitació pròpia continua a les xarxes. Em pots seguir en Twitter, Instagram i Facebook. I recorda que en un no res ens trobem a la ràdio per extraure més i més suc a la metamorfosi de Franz Kafka. Per a Kafka, llegir i escriure eren les millors maneres de conèixer-se a ell mateix. Amb les seues novel·les es va preguntar pel paper de l'individu aïllat davant de la societat. Ha de lluitar per a tirar avant o ha de resignar-se a ser abandonat i fins i tot maltractat? Per a saber quina és l'opció que tria Gregor Samsa, hauràs de llegir La Metamorfosi. I de pas, potser descobriràs per què quan parlem d'una situació absurda, angoixant, en diem que és kafkiana. I el que segur que descobrisses amb esta novel·la és que de vegades els insectes més repulsius no són ni les panderoles, ni els mosquits, ni tan sols els Gregor Samsa, sinó que som nosaltres mateixos, els éssers humans.